D'aquí a poca estona descobrim quin és el número 1 d'aquesta setmana Digital Hits. I ara, abans de descobrir aquest tema i de continuar amb més seccions, recordeu la nostra guerra de sexes. Gràcies per anar participant ja a través de les nostres vies de contacte que esteu veient ja en pantalla i que també podeu compartir a través dels vostres Twitters, Facebooks, etc. Participeu, voteu i demaneu cançons i contesteu a la nostra pregunta. Teniu feina, mentre feu aquesta feina, doncs anem repassant noves tecnologies. Anem repassant, correcte, noves tecnologies i després de veure les curiositats tan curioses com el carregador per hidrogen, doncs seguim amb un tema que potser us interessa una mica més a tots vosaltres. Molts de vosaltres passeu el vostre temps lliure jugant a videojocs i de fet nosaltres també us en portem uns quants. Avui us en portem un perquè l'analitzem una mica. Tu jugues gaire a videojocs, Arnau? Abans hi jugava més, però jo era més de Mario Kart. Mario Kart, que el Mario Kart, Déu-n'hi-do, que hi ha molta emoció, sobretot quan toca l'estrella. Va recte pels carrers, ràpid pels carrers, Jo me'n recordo que hi havia una partida del Mario Kart que te n'anaves per l'espai. Sí. I bueno, era una... I de vegades això passa a la realitat, sembla que vagis per l'espai. Quan tornes del Millennium Hi ha gent que juga al Mario Kart a la seva vida real, Cal de tirar la pela de plata. Molt bé. Si algun dia em persegueix una tortuga pel carrer, me'n recordaré. Exacte. Però bé, seguim... Una tortuga no ho sé, però depèn de quines carreteres vagis poblades, és possible que trobis una estrella ràpida. Una estrella. Correcte. Doncs bé, analitzem ja els videojocs. I si parlem de videojocs en un dia com avui, en aquests dies, parlem de Destiny, un dels jocs que s'ha invertit més diners per fer-lo i ha sigut increïblement popular i és popular el dia d'avui. De fet, és un joc que combina, com podeu veure al vídeo, el tràiler del joc a les pantalles, combina un joc d'acció online amb un joc d'un shooter en primera persona. Controlem un personatge que podem crear a la nostra manera i el controlem en un món on la humanitat ha colonitzat tot el sistema solar a través d'una sèrie de portals i ha acabat destruïda per races alienígenes, una temàtica bastant curiosa. El joc ha rebut forces crítiques perquè diuen que l'argument no es correspon gaire amb la inversió que han fet. Però bé, hi hem jugat i no està del tot malament i ofereix bona jugabilitat. La veritat és que estem veient aquí aquestes imatges i, home, els gràfics no estan gens malament, perquè comparem, per exemple, inclús en els temps més nostres, el Mario 64 o Perfect Dark o jocs de la 64, doncs que els gràfics eren en aquell temps molt bons, però que els mires ara comparats amb els que estem veient, per exemple, i, home, la veritat és que hi ha bastanta diferència. De fet, s'hi ha evolucionat d'una manera impressionant. I una de les principals inversions que ha sigut en aquest joc ha sigut bàsicament el motor gràfic i per això podem gaudir d'uns gràfics impressionants. Els gràfics d'aquest videojoc, una estrena, novetat destacada que us repassem aquí a la nostra secció de videojocs i noves tecnologies, nova secció per aquesta temporada i que anirem repassant un cop al mes aquí al Digital Hits Magazine. Si acabem el tema dels videojocs, però seguim amb una curiositat relacionada amb el món tecnològic i amb el món d'internet en general que segur que us crida a tots l'atenció, almenys a nosaltres, i és el fet de que l'empresa Luth Research, una empresa d'estadístiques, de gestió d'enquestes i d'aquestes empreses que estan tan de moda últimament a gestionar informació, ens ofereix fins a 75 euros al mes, o el seu equivalent en altres monedes, per monitoritzar tot l'accés que fem nosaltres a les xarxes socials d'internet. No sé si esteu gaire per les xarxes socials vosaltres, però... Sí. El Facebook no... Un moment. A veure, jo reformularia la pregunta diferent. Tota la gent el públic que ens està veient, i a més aquest públic de Salrà, sí senyor, un aplaudiment. Sempre que parlem d'aquestes coses, qui és el que no es connecta un ratet al Facebook al vespre, qui és que no fa servir el WhatsApp d'una manera al dia bastant continuada. Sí, continuada. Per cert, una altra pregunta, a mi m'agrada fer preguntes. Coneixeu algú que no tingui Facebook ni WhatsApp? Una vegada vaig conèixer una noia que no tenia Facebook. Una vegada a la vida. Una noia? Jo conec un noi que no té Facebook. WhatsApp sí, però Facebook no. Facebook hi ha molta gent que no té Facebook, Hi ha molta gent que no té Facebook i que es desactiva el Facebook, El WhatsApp és diferent, perquè el WhatsApp et dona més... És necessari, és més necessari. La curiositat és que hi conec gent que se'l desactiva en època d'exàmens.
per Facebook. Ah, sí, jo conec gent que ho fa, això també és veritat. Home, com a manera per no estar per altres coses que estudiar, Està bé això, també, està bé. Sí, però després aquí entraríem a la guerra de sexes, que et diuen que tenen d'estudiar, que estan molt liats o liades, i resulta que després del Facebook no paren de publicar coses, Coffee Time i coses Time, L'Arnau va ensenyar la metge. L'Arnau va ensenyar la metge de la guerra de sexes. Aquesta metge es va cremant al llarg del programa i quan arriba la secció explota aquesta metge, vale? Que falta poc perquè exploti, perquè d'aquí poc arriba la Blanca i repassarem aquests temes de la guerra de sexes. Bé, el que dèiem, una empresa que es dedica doncs a aquests temes. És de fet una empresa que des del punt que signem un contracte amb ells, i que persones nosaltres, persones actives en les xarxes socials, Facebook, Twitter i companyia, doncs aquesta empresa monitoritza i s'encarrega de controlar el temps que dediquem a cada xarxa social, a qui seguim, als nostres amics. L'únic que no poden fer per la llei és llegir els nostres missatges privats, però poden averiguar moltes coses. I això quin punt interessa, però que ho controlin tant, això? A mi personalment no m'interessaria. Perquè clar, això molt de futur no deu tenir. Massa. No, però de fet a ells els interessa per fer estadístiques, enquestes i sobretot per gestionar la publicitat. Tu pots tenir informació i a partir d'aquí veure quins són els interessos d'un poble, d'una ciutat, d'un col·lectiu de persones. Són informacions importants a nivell de publicitat. En aquest cas sí que és més a nivell de publicitat i de productes que giren a l'entorn de les xarxes socials. Vosaltres, des de casa, us agradaria participar en aquesta empresa, o sigui, ser clients d'aquesta empresa? Opineu a través de les nostres vies de contacte. A més, si teniu alguna petició, si teniu algun problema informàtic, si teniu alguna curiositat per explicar-nos, doncs també en Pau, bonament, d'alguna manera ens ho explicarà. L'informàtic de Digital Hits, que l'hem tret de la sala dels ordinadors i l'hem portat aquí al plató per solucionar dubtes. Estem en una època que no s'espatllen gaires ordinadors i mira, hem dit, escolta'm, Pau, vine cap a dalt i fem seccions a la tele interessants per a la nostra audiència. D'aquí un mes hi tornes, gràcies per aquesta primera secció, Pau. Gràcies a vosaltres, és un plaer estar aquí. Fins aviat. Bé, t'acomiado ara, però després tornes perquè et tenim encara a la part final del programa, perquè, escolta'm, aquí ens hem animat tots i aquí participem tots en aquest programa de televisió que es diu Digital Hits Magazine. Arnau, fins ara mateix. Va. Fins ara. Més Top Viral d'aquí poca estona. I ara sí, arriba més música a Digital Hits, el número 1 d'aquesta setmana. Però abans ens creem amb pocs consells publicitaris i de seguida tornem a estar aquí amb tots vosaltres.